Molt bé. Des d'aquí, Amadeu, jo voldria aprofitar per felicitar la Policia Municipal de Gavà, que aquest any, el 2024, fan 100 anys d'història. L'1 de maig de 1924, això, l'Ajuntament de Gavà va nombrar el primer guàrdia municipal, en Baudilio Pugès, que encara que solament va estar... El comissari, però solament va estar 9 mesos de servei perquè l'Ajuntament es va quedar sense diners i ja no van poder... El 2 mes van dir a Baudilio que ja no... Sí. Devuelva la placa a la pistola. Sí. La commemoració del centenari, Amadeu, es durà a terme durant tot l'any amb una sèrie d'activitats per tota la família, com per exemple una que m'agrada molt, que es diu aparca on vulguis durant una hora, et podràs sentir com un policia durant una hora. Podràs aparcar on vulguis, sense multa. Després una altra activitat que es diu com preparar un control professional. Com demanar bé la documentació, algú que estigui entre un control. Molt bé. Agafar aquella espasa de llum que tenen, dirigir-te a algú sense mirar-li als ulls. Les maneres... Bufar de manera professional. Sí. I la que a mi m'agrada més, que és una conferència, que es diu posar multes, tràmit legal o art. Posar la matrícula, posar el concepte de la multa, no? A veure, hi ha un submón dintre del tema de la multa que no és purament el tema el tràmit legal, no, hi ha molt més. Darrere hi ha molt més. Hòstia, doncs és xulo tot això que dius. Sí, doncs mira, interessant. A Gavà ja podeu venir.